en blanc hi havia una noia que somiava ser rescatada de l'avorriment i la incomprensió. Passava les solitàries hores imaginant el cavaller que la trauria de les urpes de la monotonia i de l'ofec, i amb qui marxaria ben lluny d'allà. El temps passà i la noia pensava que la seva trista condició no canviaria mai. Un dia, sense avisar, aquest cavaller aparegué. Resulta que era dolç i comprensiu i tractà la noia amb una tendresa que ella desconeixia. Rosa! Rosa!